I per acompanyar el Casalets amb la presentació del calendari d'aquest any. Ja és el 7è any que fem calendari i per tant ja són, com diríem, ja té una mica de tradició. Mirarem de mantenir-la i de no trencar-la. L'exposició són unes quantes fotos més, però al calendari n'hi ha una per mes, són 12 i l'etapa 13, i amb aquestes acompanyen una mica i es fa us podeu fer una idea del tipus de fotos que feia el Casalets. El resum de les activitats i una mica de la vida del Casalets ja estan escrites allà a l'entrada i per tant no cal pas que les repetim, només recordar que és un home que l'hem tingut des de fa molts anys posat a totes les entitats de Berga, a la colla sardanista, a la farsa, algunes sorprenents perquè el club d'escacs, però també els Elois, els Reis i entitats esportives, el futbol, el handball i el bàsquet, on inclús àrbitre havia fet. Vull dir que és allò que té un currículum d'aquell carregat. El 1981, el Casalets va ser la primera persona que l'Ajuntament de Berga li va donar el primer Premi Ciutat de Berga a la Cultura, que en aquell moment es deia la Cultura Popular. I era precisament per això, perquè ja li reconeixien aquesta seva dedicació a donar caliu i a donar vida a les entitats. I el premi, potser per molta gent que hauria sigut, ja m'han donat el premi, ara pleguem. I en aquest cas no va ser així. Li vam donar el premi i encara va ser encoratjar-lo i ha seguit fent sempre això. Aquest caliu i aquesta col·laboració amb totes les entitats i amb totes les associacions ciutadanes, com ja ha estat possible. En consonància amb aquesta actitud cívica, un bon dia el Casalets va donar algunes de les seves col·leccions a la ciutat de Berga i la ciutat de Berga les va dipositar aquí a l'arxiu. Amb els materials que va donar ell s'han fet una colla d'exposicions, de signatures, dels escacs, de la Patum, de 1956, un any prodigiós, i altres exposicions que no hem fet nosaltres, que no s'han fet només amb el seu material, sinó que s'han fet en general, com quan es va fer la dels 75 anys del Club d'Esquí o els 50 anys de la colla sardanista Cim d'Estela, que són de les més grosses que ha organitzat l'arxiu, també ens vam poder refiar molt de les coses que ell havia donat. Hem de dir que el Casalets no és pròpiament un fotògraf. Ell va començar a fer fotos de seguida que va poder tenir una càmera, però ell, les fotos, a vegades els fotògrafs fan d'espectadors i no s'hi posen amb les coses. I el Casalets era al revés, estava al mig de tot, estava posat a tot arreu i, a més, feia la foto. I moltes vegades les fotos que feia ell eren les úniques que hi havia d'aquella activitat. De fotos de la farsa, fent teatre, n'hi poden haver poques o moltes. De fotos d'algú que està maquillant, que és ell, doncs no. De dintre de les activitats a dintre, doncs sempre són fotos seves. Ja sabeu que a l'arxiu tenim una atenció especial amb aquestes qüestions fotogràfiques i estem digitalitzant aquest fons del Casalets, que són uns quants milers. En total, entre ell i d'altres, en portem més de 200.000 de fetes i la feina que tenim encara. Dir que de totes les exposicions aquestes d'aquelles que les fem amb especial estima, perquè apreciem molt les seves activitats i totes les coses que ha anat fent. Per nosaltres no només és una mica d'exposició, és un agraïment i també un homenatge per la seva activitat. Durant molts anys, quan es feia un acte a Berga, si no hi era el Casalets, es trobava a faltar. Amb això jo ja he acabat. La Queralt Cortina, com una persona que també ha estat a moltes entitats, us farà una mica de semblança del Casalets com un activista de les entitats ciutadanes. Hola. Bona nit a tothom. Res, direu, és que el Xavier m'ha dit, digues alguna cosa, i del Casalets, doncs bé, m'ho he apuntat en un paper perquè així no ens en descuidem. Ja t'ho donaré després. El Casalets, tot un personatge. Què dir del Casalets que tothom no sàpiga?
És una mica complicat, perquè o bé no acabaríem mai explicant anècdotes dels llocs on ha col·laborat, o bé ha impulsat culturalment, o bé ens quedaríem curts per no transmetre tot allò que ell ha transmès a tanta gent, joves i grans. Personalment vaig conèixer el Casalets amb la meva adolescència, suposo que com tants altres adolescents, concretament a la colla sardanista, els pastorets, el patronat, pels carrers, les diferents coses que ell sempre hi era. Quan començava a anar pels llocs, els de casa em deien que hi anirà al Casalets, com si ell fos la garantia per poder-hi anar. Més endavant t'adones que aquest home gran, o més aviat aquest gran home, feia més bestieses que els mateixos joves que anaven amb ell. El Casalet sempre embolicava la troca, en el més bon sentit de la paraula i per fer ambient. Per això sempre el veies envoltat d'adolescents i joves. Feia bromes, tirava petards, explicava anècdotes. Ha estat significatiu per moltes persones que ha compartit amb ell una part del seu temps. Al costat del Casalets hi han passat moltes persones. Semblava com si ell tingués la funció d'encarrilar els joves a fer diferents tasques. Primer de tot, el Casalets sempre ha tret a la gent, els adolescents els captivava la seva manera de ser, de connectar amb ells. Els joves els seguien i tantes altres persones compartien amb ell les diferents funcions de bona part de l'associacionisme berguedà. Potser, pel nom de Josep Maria Casals, molta gent no et coneix, però fins i tot actualment, quan dius el Casalets, els joves i tothom sap de qui parles, i això diu molt. Si algun dia et dediquen un carrer, perquè tu ets molt popular, haurien de posar carrer del Casalets, perquè és com tothom t'ha conegut i et coneix. Tal i com es diu a la portada del calendari, has col·laborat i impulsat diferents entitats cíviques berguedanes, destacadament al Club d'Escacs i a la colla sardanista Cim d'Estela, tal com ha dit el Xavier, però també al teatre, amb la farsa, els Elois, els Reis i amb algunes entitats esportives, l'handbol Berga, el Club Esportiu i especialment el bàsquet Berga. Tu, Casalets, sempre has estat fent fotos per tal que tot allò que es viu, perduri. Aquesta memòria fotogràfica, que potser en un moment determinat no s'hi donava importància, ara té molta riquesa cultural. És representativa de bona part del teixit associatiu i de la vida berguedana. Has fet un recull de més d'11.000 fotos. Això són moltes fotografies. Casalets, tu sempre has tingut una actitud cívica, col·laborativa. Ets una persona entranyable en calidesa humana, potser a segon terme, en molts llocs, però polifacètic. Has tocat moltes tecles. Amic i amant del jovent, algú et deia, el Casalets, l'eterna joventut. Ens has fet signar en diverses ocasions i amb la màquina a la butxaca has tirat amb una mà i l'altra ara amb el bastó. Però no obstant, sempre ets a tot arreu. Felicitats per la teva trajectòria, el teu material fotogràfic, tot això diu molt de tu. Casalets, ets una gran persona i un bon personatge apreciat per tothom. Gràcies. Res, jo seré breu perquè a més els discursos serios em costa molt de fer-los. En nom de Bífidus Produccions, que som els que gestionem l'emissora encara, i fem la revista aquí, també som els impulsors del projecte aquest de fer cada any un calendari de Berga, doncs donar les gràcies a vosaltres per venir aquí, sobretot als comerciants, les botigues, comerços que fan possible que es financiï i que surti de franc per tota la gent que el vol recollir. Sense el suport dels establiments, evidentment això no es podria fer perquè el de les institucions és bastant escàs, i en concret el de la ciutat d'aquí de Berga. Aquest any també hem canviat el nom del calendari, fins ara es deia el calendari de Ràdio Berga, però com que la situació de la ràdio està en un impàs, que no sabem si hi som o no hi som o fins quan durarà, doncs aquest any hem optat per posar-hi el calendari aquí, que és el mateix nom de la revista que fem mensual, gratuïta, i així ho identifiquem més amb l'empresa Bífidus i amb el producte que està en marxa i deixem que es digui de Ràdio Berga, però bé, en definitiva és el calendari de Berga. Aquest any també us vull dir que n'hi ha un altre que no l'hem portat perquè també és molt xulo, que és el calendari de Cercs, que té la mateixa línia que aquest, però està fet en fotografies de les mines de Sant Corneli,
dels miners, està molt bé i és de cerc, que repartirà a cercs. I res més, donar les gràcies al Xavier Pedrals, al Xavi Rossinyol, que tot i que no és aquí la presentació, doncs el que ha fet els textos i el que tria les fotos amb tu, Xavier, no? Em sembla que sou tots dos que... Sí, mana ell, eh? Mana ell. A l'arxiu, que també hi col·labora, i tu, Casalets, no sabíem si fer el de fotografies o d'autògraf. Podríem fer un altre d'autògrafs. Aquell i aquell no estan vistos com això. No? Què tens, més autògrafs o fotografies? No sé. 11.000 fotos i d'autògrafs? No els tenim comptats. No els tenim comptats, És que és maco el fotògraf. Sí, home, sí, no. Perquè les signatures estan molt bé, però esclar, maco no es veu. Però en tens de potents, Sí. des de l'Orson Welles fins la meva, imagina't. Doncs res, ara quan acabem podeu recollir els exemplars que vulgueu del calendari i de la revista que també ha sortit avui, el darrer número de l'Aquí, i donar-vos les gràcies a tots. També passaran una...